Pedro Sánchez ha acceptat la reforma constitucional que li ha proposat Ciutadans. La reforma se centra en 5 punts i podria suposar el suport a la investidura del partit d'Albert Rivera. Sánchez s'ha compromès a rebaixar a la meitat les signatures necessàries per impulsar una iniciativa legislativa popular, limitar les presidències del govern a 2 legislatures, reduir els membres del Consell General del Poder Judicial, eliminar els aforaments polítics i suprimir també les diputacions. Avui capvespre han continuat les reunions dels equips negociadors de la resta de formacions sense tancar cap acord concret. El secretari general de Podem, Pablo Iglesias, troba legítim l'acord entre el PSOE i Ciutadans, però recorda que si no s'hi suma el PP no podran governar. Iglesias insisteix que encara és possible un govern de coalició progressista. 2 + 40 no tenen una...